Una gran senyora, una cantant, una rapsoda, una actriu. Ella és ben coneguda per tots nosaltres. Aleshores, tots els que estem aquí presents tenim coneixement de la seva gran vàlua professional. Al mateix temps que dedica tot aquest temps a lluitar per la nostra terra, ha editat uns poemes patriòtics que els tenim allà darrere. Ella ens els ha ofert perquè els pugueu comprar a 10 euros. Hi ha el llibre amb un CD d'ella i que després a tots els que vulgueu us el signarà i us el personalitzarà. Aleshores, què més dir-vos a la Núria? Que és una persona de fermes conviccions catalanistes, que estima la seva terra, que és la nostra, i també aquest país, Catalunya. L'estima fins al moll de l'os i sense cap dubte ens deixarà a tots, com sempre, bocabadats. Amb tots nosaltres, i ara sí, tenim el goig i el plaer de que estigui a dalt de l'escenari amb nosaltres, Núria Feliu. Bé, com us he dit abans, tinc la passa. I això vol dir que no sé quina mena de veu tinc. Bé, de tant tossir, de tant els dies tossir, i de tant parlar, doncs no sé què m'ha quedat. Però el poquet que m'hagi quedat està a la vostra disposició. Com que vinc del poble de Sants, tinc 72 anys i mig, ara ja entre els mitjos ja, Jo recordo que la mare els diumenges, amb el pare, veníem a la Barceloneta, agafàvem el tramvia, aquell tramvia que és la Jardinera. Que és la Jardinera? Però quan arribàvem fins que no vèiem el mar, o la mar, disgustava, I després em van posar amb amics aquí de l'Ànima i quan em van comentar de venir, com estem fent aquests dies que anem per tot el país, vaig dir, home, si això és de casa, és un costadet de casa mateix. Per tant, felicitar-vos, canteu meravellosament bé, els que reciten petons, a la gent jove, els que ja no són tan joves, perquè sempre demano que hi hagi aquesta història intergeneracional. La gent jove amb la gent madura, amb la gent una mica més gran. No tenim per què separar aquesta història. Bé, una altra cosa. Avui aquí hi hauria, si no ens hagués així deixat, hi hauria l'Antònia. L'Antònia és una bona amiga. I oi que deixareu, abans que res, de llegir una de les seves cançons? Que l'heu cantada i us la sabeu de memòria, que és Mare del Ser Pescador. Si la voleu. A un poble de pescadors entre el mar i la muntanya, una mare al seu fill inculcà, que fora frare. A dalt d'un vell monestir, un jove vestit de frare, tot contemplant el blau mar, així, a sa mare li parla. Mare, jo vull ser pescador. No m'ho
privis, dolça mare, ja sé que en quanta buidor et deixar la mort del pare. Mare, jo vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el teu dolor jo tinc les venes salades. Mare, vull ser i vull fer-me la mar. Mare, vull fer-me la mar i que em besi les onades. A un poble de pescadors, davant la Verge del Carme, prega una mare amb fervor, veient la mare arrissada. Prega que torni el seu fill, que marxà amb la mare en calma. I mentre resa plorant en aquell precís instant, torna el fill i així li parla. Mare, jo vull ser pescador. No em privis, dolça mare, que ja sé en quanta buidor et deixar la mort del pare. Mare, vull ser pescador. Vull ser pescador.